Dos trajectòries molt diferents s'han vist avui les cares al Clariano. L'Ontinyent continua sumant de 3 en 3, mentre que el Benidorm veu com es complica cada volta més la temporada, encara que avui la sort ha sigut el jugador número 12. Ha quedado muy claro que el Onteniente ahora está tocado por una varita y que el Benidorm pues todo lo tiene en contra, ¿no? Avui no. Avui el partit del resultat just hauria sigut un empat a 0. Els equips han eixit nerviosos i al mig del camp els balons es lluitaven amb molta intensitat, com esta entrada que ha costat la groga a Vanegas. Als 13 minuts el públic ha demanat penal per esta caiguda de Fali. Encara que els equips intentaven crear bon joc, les ocasions més perilloses arribaven a baló parat. En el minut 35 ha sigut l'expulsió del jugador del Benidorm Vanegas en vore la segona groga. A pesar de tindre un home menys, Cubillas ha disposat d'esta gran oportunitat per marcar, però el baló finalment ha eixit fora. En la segona part, l'Ontinyent s'ha abocat buscant el gol i ha tingut algunes ocasions molt clares, com esta que acaba en córner o esta altra d'Òscar. Les embestides locals han donat el seu fruit en el descompte, en esta cabotada de Fali que donava la victòria a un Ontinyent que segueix amb pas ferm escalant posicions en la classificació, mentre que el Benidorm cau a la posició de promoció de descens.